Ei! S'apropa el bon temps i amb ell també les al·lèrgies. Com ja sabeu, jo sóc l'Alba i al meu costat està en Cesc. Aquesta setmana en Feina Visual, com ja va sent tradició, us proposarem una pel·lícula i 5 sèries d'animació d'aquesta temporada de primavera que no us podeu perdre. I a més, avui estrenem Sintonia. L'artífex d'aquesta melodia és un gran amic que ha sabut plasmar amb notes l'essència de Feina Visual. Gràcies, Andreu, per aquesta obra mestra. Així doncs... Comencem! Acostumats a pel·lícules d'animació de temàtica fantàstica, arriba un film amb molta crítica social i que farà reflexionar tant a joves com a adults. El seu nom és Seven Days War. Mamoru Suzuhara és el típic estudiant tímid i sense gaires amics que passa les seves hores mortes llegint llibres de guerra moderna. Abans de començar les vacances d'estiu, descobreix que la noia que tant li agrada, Aya Chiyono, és obligada a marxar a la gran ciutat per culpa de l'egoisme del seu pare. Serà llavors quan Mamoru, armant-se de valor, proposarà a Aya escapar els propers 7 dies per així celebrar el seu aniversari plegats. El que per ella havia de ser una escapadeta romàntica, per ella només serà una festa on s'hi sumaran 4 companys més. El que semblaven uns dies d'acampada tranquils es convertiran en una batalla campal entre joves i adults a causa d'un petit descobriment que esdevindrà el detonant principal de la història. Durant aquests 7 dies descobriran que tenen més força plegats i que sols seran més vulnerables. Ara els hi tocarà ser sincers amb ells mateixos per aconseguir ser lliures. El creador de Fairy Tail torna a la càrrega amb un nou anime d'aventures especial. Eden Zero narra la història de Shiki Granbell, un nen orfe que els robots van adoptar de ben petit i que ha estat criat en un planeta desert que abans havia esdevingut un parc temàtic. Quan era petit, Shiki sempre havia desitjat fer nous amics i conèixer altres persones com ell. Aquest desig es farà realitat quan Rebecca i el seu gat Happy posin els peus al seu planeta. Durant la seva visita a Granbell, els dos convidats seran capturats pels robots residents del planeta. Serà llavors quan el nostre heroi haurà d'interferir en tot aquest malentès per posar-hi pau, fet que desencadenarà una batalla d'alt voltatge. JC Staff és l'estudi encarregat de portar a la pantalla petita les aventures de Shiki i companyia en la seva búsqueda per trobar noves amistats mentre exploren l'espai infinit. Una batalla que transcorre cada 500 anys està a punt de desencadenar-se, i tot per decidir qui serà el següent rei dels xamans. Jo Asakura, protagonista d'aquest mític shonen que ja va fer el salt en anime, només té un desig i és convertir-se en el nou Shaman King. Megumi Ayashibara, compositora dels anteriors openings de la sèrie, tornarà per posar la seva veu en aquesta nova entrega. Amb el poder de comunicar-se amb els esperits del més enllà i controlar-los, coneixerà un poderós samurai anomenat Amidamaru. Junts es faran la promesa de convertir-se en els guerrers més forts. Shaman King combinarà grans batalles i històries dramàtiques amb altres moments més còmics que sempre tindran a Manta Oyamada com a protagonista. No tot serà un camí de roses. En aquest periple per convertir-se en el rei xaman, Jo i Amidamaru es trobaran adversaris amb els seus mateixos objectius que no posaran les coses fàcils i a qui hauran de fer front per impedir que siguin ells els que facin realitat el seu desig. Què canviaries si poguessis tornar 12 anys enrere? El protagonista de Tokyo Revengers ho té molt clar. Takemichi és un nini de 26 anys que descobreix que el seu primer amor de l'escola, Hinata Tachibana, ha mort en estranyes circumstàncies. El dia després d'enterar-se de la terrible notícia és empès misteriosament a les vies del tren.
Quan sembla que a ell també li ha arribat l'hora, obre els ulls i es desperta just en el moment que tenia 14 anys, època en què anava a l'escola de secundària i Hinata, la seva nòvia, encara era viva. És en aquest moment que decideix fer tot el possible per evitar que Mori canviï el destí de la noia. Per aconseguir-ho s'infiltrarà dins les files dels responsables de la seva mort, una de les bandes més violentes i perilloses de la ciutat, la Tokyo Manji Gang. Fent-se amic dels líders de la banda i superant les proves que li posin al davant, es guanyarà el respecte d'aquells a qui ha jurat venjança. L'autora de Silent Voice, Yoshitoki Oima, ens presenta To Your Eternity, una fascinant història d'esforç, aprenentatge i supervivència. Un ésser immortal caurà a la Terra amb l'únic propòsit de recopilar informació. Aquesta serà la premissa inicial d'aquesta estranya i inusual sèrie. Aquest insòlit protagonista tindrà la capacitat de transformar-se en tot allò que veu, adaptant-se a les condicions atmosfèriques adverses sense cap objectiu en concret més enllà d'estudiar les formes de vida del planeta. Arran de les vivències inicials que tindrà aquest ent misteriós, entrarà en contacte amb humans que l'ajudaran a interpretar molt millor el món que l'envolta. Els nostres aprenents a superherois preferits tornen a la càrrega en el que ja és la seva 5a temporada. My Hero Academia ja és aquí. Després de solventar amb èxit tots els plans de la Lliga de Superdolents i que Endeavor hagi esdevingut l'heroi número 1 en el rànquing de superherois, en aquest nou arc argumental les dues classes de primer de l'Acadèmia UA s'enfrontaran entre si per descobrir què tan forts s'han tornat. La classe A i la classe B es veuran les cares en aquest entrenament d'alta volada on hauran de demostrar tot el que han après al llarg del curs. Deku, Todoroki, Bakugo i la resta de companys tindran una excusa perfecta per mostrar tot el seu potencial davant uns adversaris, la classe B, que han tingut molt de temps per preparar-se. Quina de les dues classes s'alçarà amb la victòria? Falta ben poc per descobrir-ho. Les paraules tornaran a ressonar amb força. Nosaltres ho deixem aquí per avui, però us prometem que tornarem amb més i millor. Esperem que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal i compartiu amb nosaltres les vostres opinions. Fins la propera!